Què tal, com esteu? Benvinguts. Nou ADN a Diari Andorra Televisió, nova oportunitat per presentar-vos una persona que considero que té una història que mereix ser compartida en aquesta finestreta nostra, en la que, com sempre us dic, sempre que ens ajudeu a volar sota el radar, la vida ens anirà bé. Avui, a veure si em corregeix, perquè igual em corregirà i jo no tinc totes les dades al cap, però jo crec que saludo, ara mateix, d'aquí un moment, el millor nedador de la història d'Andorra. Jo crec que no m'equivoco si ho dic per resultats cronòmetre en mà i també per resultats als Jocs dels Petits Estats, on va ser un autèntic conquistador de medalles. Ossina Cian, què tal? Molt bé, Gabri, tu? Com estàs? Pues, bueno, faria un resum i bé, correcte. Sí? Anem fent, no anem millorant. No, anem a pitjor, no? A vegades... No, hem de ser positius, hem de ser positius. Anem pel pedregar, però sí, de moment no caiem. Molt bé. Què tal? Com estàs? Pues molt bé, molt content. Avui estic lliure, avui no treballo. Llavors és el meu dia de descans i a sobre estic fent l'entrevista amb tu. Llavors superguai, que ben lunes. Em corregeixes o no? Ets el millor nedador de la història d'Andorra o no? Bueno, de moment suposo que encara sí. Espero que això canvi d'aquí a poc, perquè la veritat que desitjo que els atletes i els nedadors pues, millorin, però és veritat que de moment sí. Pues... A veure, jo ho he dit. No he posat el dit en una proveta per comprovar si la dada era totalment correcta, perquè això a vegades és interpretable, però jo penso que per marques, pels llocs que has estat, i sobretot per medalles dels Jocs dels Petits Estats, encara ningú t'ha superat. I tens tota la raó, tant de bo et superin, però tot i que hem tingut gent bona, i ara tenim gent bona, encara no ha passat això. Sí, és veritat. El que passa és que jo reconec que jo vaig tenir molta sort quan vaig ser nedador, de tenir el Bas, realment, perquè va ser un entrenador molt dur, però molt exigent, i jo vaig entrar també amb aquesta competitivitat de sempre que ell em demanava més i a mi m'agradava aquest reto, haig de ser sincer i és veritat que si no, no hagués fet aquests resultats. I llavors, jo era un superfriqui motivat i el Bas també, pues vamos pa allà, no? I jo crec que és el que ha sigut i que he tingut aquesta sort de també tenir ma família que m'ajudava moltíssim, ma mare també, saps? Que va donar-ho tot perquè jo tingués els resultats. Llavors reconec que vaig viure alguna cosa que, encara que va ser molt dur en aquest moment, perquè sí que tinc un record molt intens i a vegades inclús traumàtic, no? Perquè és que el meu últim any del liceu, a segon de batxillerat, m'aixecava a les 5 i quart del matí, nedava de 6 a 8, tornava al col·le de 8 fins a les 5 i mitja, sortia fins a les 6, anava a nedar fins a les 8 de la nit. Era un any on tenia l'Europeu Júnior, les Olimpiades, la selectivitat, el que és el baccalaureat al liceu. Llavors, imagina't, per mi això i només amb 18 anys era en plan, pues no puedo con mi vida. Poquito. I a tot això sal de l'armari, que també és un tema que també... Ara en parlarem. L'Ossina Cian és un personatge fascinant, eh? Perquè per una banda hi ha... Un feia calor. No, per una banda hi ha tot això que acabes d'explicar, d'acord? Que és que s'ha de ser molt disciplinat per acabar sent un nedador d'elit. No és que no s'hagi de ser disciplinat en tots els esports, si arribes a tenir un nivell com el que tu tenies, has d'entrenar moltíssim, però tinc la sensació que el codi de relació del nedador implica una quantitat d'hores que no en tots els esports és la mateixa. Jo crec que igual un velocista, per exemple, d'atletisme, no hi ha de posar les hores de metres i metres i metres, i a més en un element en el que no pots parlar, que és l'aigua. Clar, i també, Gavi, sobretot el tema de la qualitat d'entrenament, saps? Que és això el fet que et canvia molt els resultats, perquè tu pots estar entrenant molt de temps i pots anar a tots els entrenos, però al final el tema és el rendiment que tu li dones als teus entrenaments perquè són els que et donaran després els resultats de la competició, no? I jo amb això estava sempre molt motivat perquè a mi cada dia que anava a l'entrenament per mi era un repte, encara que fos a les 6 del matí, encara que tingués son, perquè també tenia molta son, però no sé per què, per mi cada cop això era un nou estímul per mi i a nivell mental m'agradava molt, no? I sobretot amb la vida que portava aquí a Andorra, on estava pues, tancat de l'armari, no? Amb una família que tampoc m'acceptava del tot, o sigui, per mi era com la meva sortida. És curiós perquè cites, menciones molt el tema de anunciar la teva homosexualitat al món, com un tema que jo encara no t'he preguntat, però com un tema molt important, eh? Clar, perquè ho vaig patir molt. És curiós, això. Saps? Ho vaig patir molt. Sobretot el no tenir en aquest moment el suport de la meva família, que crec que ha sigut molt important, no? Sobretot el moment que quan tu surts, i jo al ser un noi molt sensible a sobre, que estic molt content de ser-ho, i pues, per mi va ser una mica molt traumàtic tot aquest moment per mi, perquè va ser un moment que ja estava molt cansat d'haver fet un any molt complicat, que va ser, t'estic parlant d'Atenes 2004, no? Quan vaig fer a sobre 3 mínimes olímpiques per Atenes, que vaig quedar subcampió d'Espanya, que vaig quedar quart d'Europa Júnior, o sigui que vaig tenir una temporada boníssima, a sobre vaig tenir la selectivitat, o sigui que va ser un any molt bo, realment, en quant a resultats, però a nivell mental jo estava molt inestable i molt destrossat. El tema de no haver... He d'anar perquè ja m'hi portes, eh? De no haver anunciat que ets homosexual,
Et va perjudicar la teva carrera esportiva? No, després no, quan vaig tornar, l'any 2007, que faig una tornada, que vaig deixar després un any d'anar, aquí va ser molt bé per mi, perquè ja m'acceptava molt més, no tenia problemes, ja vaig viure tot aquest període d'acceptació molt intensa, no?, d'aquests anys que vaig estar deixant d'anar, i perquè també crec que també necessitava també conèixer-me una miqueta, no?, perquè, no sé, tenia que trencar una miqueta amb el que havia viscut fins als 18 anys dins de l'armari, i era com després, pues ja salgo i a ver cómo vivo, no?, potser, bueno, no sé, són coses que potser jo he tingut la necessitat de viure-la, saps? I és veritat que tornar com a nedador ja, com a nedador gay, totalment acceptat, pues va ser molt maco també per mi, saps? Tu has vingut amb ganes de parlar, no? Sí, casquem. Jo vaig disparar, no? Sí, tu dispara. Tu saps, jo tinc una imatge teva que recordo ara mateix, una nit en una discoteca farà, pues, igual fot 18 o 19 anys, tio, sí. fa molt temps, eh? Tu eres molt jovenet, i tu estaves al meu costat i, bueno, li vas fotre una morrejada a un tio allà al meu costat que li vas netejar la tràquea, però... Que exagerat, va, segur, mentira. I ell a tu, i jo, muy bien, jo em va semblar de conya, i jo, clar, jo et coneixia de les entrevistes de la natació, clar, no? Clar. I no sé com va anar la conversa, què em vas acabar dient? Diu, calla, que el meu pare això no ho sap. Clar, el meu pare... M'ho has dit tu, sí. I jo vaig pensar, pues anda, que t'estàs amagant. No, clar, no m'amagava tampoc, però tampoc era un tema que jo crec que el meu pare també ho sabia, saps? Però tampoc ho volíem parlar, no? El meu pare, pues, és àrab, imagina't, saps? Amb una cultura molt... Teu pare és algerià. És algerià, exacte. D'origen armeni, m'has dit abans. Exacte, sí. Però algerià. I ta mare també és algeriana. No, ma mare és francesa. Ta mare és francesa, va. Francesa de Nantes, o sigui, a sobre, francesa tancada, que ara, bueno, ta mare també l'estimo. També li va costar, vols dir? Sí, va ser complicat, saps? És de cultura tradicional. Exacte, llavors aquí per mi va ser també complicat, saps? En aquest moment, pues, ma mare en aquest moment em diu que estic malalt, que haig d'anar al psiquiatre, llavors jo en aquest moment estic a París, imagina't, no?, que ja estic entrant al club de París, molt intens, el meu pare, ja, en aquest moment també la nostra situació familiar era molt inestable, llavors pues, el meu pare no sabia on estava, llavors imagina't, era un quadre social bastant important, però bueno, vull dir que estic molt content del que he viscut, perquè crec que també... No series qui ets. Exacte, estic content de les experiències que he tingut de la vida, encara que han sigut molt dures, però també m'han fet qui sóc ara mateix. Però arriba un moment en què això a tu et fa mal, doncs perquè... no t'acabes de sentir acceptat per la gent que és del teu cercle familiar, no? Exacte. I no ho portes bé. No, sí, després faig un any a París, on estic entrenant molt, també. Allà faig un any on també va ser molt complicat per mi a nivell professional, diguéssim, natació, perquè va ser un any on realment pues, no tenia... El Bas tampoc creia en el que jo estava entrenant, no? Llavors jo tenia... Estava a París... Perquè no estaves amb ell. Clar, jo no estava amb ell, jo ja estava a París, ell estava a Andorra, tenia molts dubtes sobre la meva condició física, perquè no tenia bons resultats, però el que em passava és que estava sobreentrenat, estava cansadíssim a París, o sigui que vaig arribar amb un entrenador que ens fotia una tralla encara més gran, a sobre amb moltes correccions de tècnica. Massa metros. El que va canviar molt a París és que ja treballava moltíssim la tècnica, que vale. Reconec que va ser superguai, perquè quan vaig tornar, que va ser justament a Andorra 2005, em permet fer moltes proves amb millor qualitat i cansant-me menys, saps? Perquè buscàvem ja millorar molt la freqüència de nado, o sigui que va ser un any molt, molt bo, però molt, molt, molt dur, també. Va ser molt dur per mi, no? Perquè a sobre vaig passar per 5 o 6 mesos on estava sobreentrenat i no tenia bons resultats. Estava nedant a més de 20 segons als 400 estils, no entenia que em passava. Llavors, a l'estructura del Club de París, van fotre fora aquest entrenador i em van ficar un altre entrenador i amb aquest em va dir que no estava descansant. Llavors començo a fer 3 entrenaments a la setmana. Això va ser el mes d'abril. És curiós això, perquè estava sobreentrenat. Sobreentrenat. I això, tot això, fixa't que no vaig parlar mai amb la federació. Clar, la gent que ho entengui això, aquest xicot acaba destacant tant l'ocinacian pel que és el nivell d'Andorra, que sorgeix la possibilitat que s'entreni a més al nivell. Per això acabes a París. Exacte, sí. Tu no acabes a París perquè tinguis un familiar o perquè vagis a estudiar. No, exacte, va ser un fitxatge. Tu vas anar per intentar ser millor, per intentar prosperar. Sí, clar, em sorgeix lo de París, sobretot després del Mundial 2003. Jo tenia com a camí, com a nedador, d'anar al Club Natació Sabadell. Perquè a sobre l'entrenador era el Paul Wildeborg, que és un entrenador que era molt bo, que cap a descansar. Wildeborg era holandès, també, no? Exacte, sí. I era amic del Bas. I era amic del Bas i ha sigut un dels millors entrenadors del món, no? Llavors,
Però és veritat que jo l'any 2003, que estic al Mundial de Barcelona, veig l'equip de França i no sé per què l'energia de França em va motivar més i vaig connectar una mica més per part de ma mare i va ser quan vam pues, mirar una miqueta un club a París, no? I llavors va ser aquest club que estic supercontent, eh? O sigui que crec que va ser el millor també que vaig fer de poder estar a París perquè vaig fer un canvi a nivell de tècnica molt, molt bo. Molt bo, la veritat, que els meus resultats van canviar molt. He d'anar introduint noms perquè tu i jo sabem de qui parlem, no? Però igual hi ha gent que ens està veient que no té ni idea, no? Aquí a Andorra, als anys 90, teníem un director esportiu a la natació que es diu, perquè es diu encara, Bas Jan Stam, que era holandès, que tenia fama de ser un sergent. Sí, sí, absolutament. Que per tu va ser un mentor, jo crec, no? Sí, al final pensa que... Perquè mira que no teniu, sembleu un ou i una castanya, tu i el Bajan Stam. Sí, és veritat que la Bajan era molt més sec, no, molt més fred i jo supersensible, imagina't, no? Però veu quadrar. Sí, va ser un... No sé, era perquè jo crec que... no sé, era com que al final m'agradava molt la seva exigència perquè a mi em retava, saps? I al final també el Bas, pues... Tu pensa que els últims dos anys que jo vaig estar a Andorra, als 16, als 18 anys, ja viatjava moltíssim, totes les caps de setmana marxant a Barcelona a fer competicions, perquè clar, el bàsquet a cop m'estimulava més, o ja et dic, de l'any 2002 ja per mi va ser l'any més a nivell de sol qualitatiu en quant a resultats, perquè va ser l'any que vaig fer les meves dues mínimes olímpiques, l'any 2003, a Malta. Llavors va ser realment l'any on el Bas em va ficar a fer molts més metros, però que superbé, va ser un any molt, molt bo, però també molt dur, no? Per què no vas arribar més lluny, tu? Què et va faltar? Si et soc sincer... Que vas arribar molt lluny, eh? Sí, però per què content. No vas arribar més lluny? Que ja seria l'elit mundial. Bueno, jo suposo que també reconec que per part potser de lo que és el país, Andorra, no crec que vaig tenir un bon... O sigui, ara he vist que ja han millorat moltes coses dins de l'esport, no? Com les ajudes, vols dir. Sí, jo crec que això és un tema que jo em vaig queixar bastant i reconec que no vaig tenir el suport que em mereixia pels meus resultats. Això sí que és un tema que sempre ho diré, jo ho diré sempre, perquè és veritat que... Què necessitaves, un sou o cinc per estar més tranquil? Clar, i més també més suport a nivell mental, psicòlegs, més proximitat, no? Potser ja això és el que passava molt potser amb el govern, jo també perquè també em sentia molt cremat, no? Per moltes situacions injustes que jo havia viscut també amb nivell de beques, no? Llavors a mi això era un tema que em cabrejava molt també. Vols dir que no ets un tio molt sensible i les coses que et molesten molt i et poden arribar a frenar? És possible o no? No crec, saps? Perquè tenies final... la classe, deien que eres petitet, que no tenies molta envergadura, no? Però després també deien que flotaves. Jo recordo tots els comentaris que feien de tu, no? Que xaval, és poca cosa, però cony, nada. Sí, la meva tècnica, la veritat, que abri que era la meva tècnica. Jo me'n recordo quan sortia potser d'europeus o mundials, que passes per la zona mixta on trobes entrenadors, pues, la veritat que per mi era un orgull, no? que hi hagi entrenadors a vegades que m'arriben de Rússia o d'Eslovènia felicitant-me per la meva braça, pues això també és un honor, no? Que dius, jolín, pues que em deien, you are so tall, man, or you can swim so good, perquè clar, era el més petit de tots els campionats, jo arribava als mundials i és que era el més petit, me'n recordava les olimpiades quan arribava. A la natació, uns armaris, tio, que... Clar, Michael Phelps, tots me deixen 2 metres, és que són bèsties pardes, i clar, jo 1,69 m, m'entens? Vull dir, no tenia res a fer, però la meva tècnica era molt bona, però era evident que no tampoc podia arribar més, jo crec que jo tenia un sostre que era bastant, encara que segurament hagués pogut, també si hagués tingut potser millor seguiment de part del govern en quant a resultats, en quant a analítiques, potser això sí, saps? Perquè jo crec que vaig tenir un sobreentrenament i tampoc ningú va poder veure-ho, saps? No? Crec que hi ha una generació d'esportistes d'Andorra que veu obrir camí. Sí, exacte. I no sou culpables de res més que d'això, no? Jo també penso. Veu obrir camí i penso que ara els esportistes estan molt millor tractats que ara. Totalment, sí. I el govern és més conscient de totes aquestes reivindicacions que tu estàs fent. El problema és que ara igual, i pot passar així, eh? Igual no tenim un o cinc. Clar, exacte. Clar, a vegades t'acaba venint l'esportista que hauries de potenciar, però no sempre quan vols. Andorra, això ha d'haver unes circumstàncies genètiques, de moltes coses, no? Sí, sí, un factor que es reuneix, que és el que vam tenir nosaltres amb el Bas, que va ser com una situació, perquè no era només jo, al final que havia una cerca també era molt bona, la germana també ho feia, sí. Hi havia un equip, Marc Catarino, hi havia un equip d'entrenadors que estava molt bé, que tots entrenàvem i estàvem en finals en Campionat d'Espanya. Tu has intentat ser entrenador, quin entrenador eres tu? Ets bon entrenador, pues ja et dic que no sóc un bon entrenador, la veritat que no. No, sí, per què? No, perquè la veritat que no tinc la paciència, perquè és veritat que jo al ser nadador he sigut molt exigent amb mi mateix. No em permet... O sigui,
era raro els entrenaments que jo no feia els temps que em demanava, saps? A mi em motivava molt. Per exemple, si tenien sèries de, vinga, 90% de la meva marca personal, a mi, si no és que m'encantava, sabia que era dur, però em motivava molt. Llavors, moltes vegades no entenia com a entrenador perquè els nedadors venien a perdre el temps, perquè per mi era perdre el temps, perquè jo mai he perdut el temps als entrenaments, saps? Si no tenia ganes d'entrenar, no anava. Però per mi estar per nedar era perdre el temps. Estava pensant ara mateix una cosa que he dit de tu només obrir, que dic que ets un personatge fascinant, perquè per una banda hi ha doncs, aquesta capacitat de sacrifici per ficar-te no sé quantíssimes hores a l'aigua, i després has sigut un fiestero, tu també. Sí. És veritat, o sí? Sí, i tot això, molt, se m'ha ajudat molt. Acabes d'obrir un bar d'ambient, que ara en parlarem, totalment, no? Totalment, sí. Vull dir, a dins teu conviuen aquestes dues ànimes. Totalment, i amb tot el dret, perquè sóc una persona com tothom, saps? Ja, però que no és fàcil. No, i se m'ha jutjat molt, per això no, també, saps? Ah, no, jutjar-te, no, però no és freqüent. No, però jo me'n recordo que jo estava a festa potser a Andorra quan nedava i em deien, què fas tu de festa? Hauries d'estar descansant, que tens que entrenar. Dic, a veure, perdona, jo hago lo que me da la gana con mi vida, a veure si tengo que darte explicaciones. Però m'ha passat moltes vegades a Andorra, per això jo quan estava a Andorra no m'agradava estar a Andorra per aquest... Perquè quan estàs exposat i sent tan jove com era, pues, els comentaris m'arribaven de tot arreu. I era algo que em molestava, perquè al final tampoc, sí, tampoc volia entrar amb barelles, no? Però és veritat que al final dius, oye, ¿de qué vas? No? ¿Te he preguntado yo algo o qué? Home, si ets esportista d'elit i estàs a les 4 del matí ballant i donant-ho tot, pues igual no és el millor si a les 8 t'has d'aixecar. Però potser jo el cap de setmana que ve no tinc res i tinc una setmana de descans, saps? Sí, clar, sí. Tinc el dret també de divertir-me com tothom ens feia, precipitem, saps? Ens precipitem a l'hora de jutjar. Això sí, és, totalment, perquè al final l'esport del rendiment és molt dur i també tu vols passar bé com tothom que tenia la meva edat i que sortia de festa. Jo el primer cop que vaig sortir de festa era als 19 anys, imagina't. Sí, clar, que... És que tu vas entrar més tard. Però m'admetràs que és una dicotomia interessant. O sigui, conviuen aquestes dues ànimes en tu i això et fa encara més interessant. Sí, perquè m'agrada... Sí, a mi m'agrada molt pues, passar-m'ho bé i també m'agrada també rendir. Crec que forma part però no tant que siguis fiestero, que la majoria de la gent un dia o altre és fiestera. O sigui, que ho siguis i que al mateix temps et peguis aquestes pallisses que t'has pegat a la vida, perquè t'has pegat unes pallisses que no són normals. I a més sí, a més, jo admiro molt a la gent que nada, eh? És veritat que és un esport molt dur, eh? Tots alguna vegada hem anat a nedar, que dius, no, que et convé per l'esquena, i t'has apuntat allà i veus que fas 20 piscines i et sents, bueno, contentíssim. Tu rius perquè 20 piscines les fas... No, ara ja no. Ja et dic que moltes vegades em tiro l'aigua i dic, mare meva, com podia nedar tant? Perquè imagina't que amb el Bas fèiem a vegades dies de 20 quilòmetres al dia. 20 quilòmetres? 20 quilòmetres al dia. Però és que és això que et dic, és que és l'aigua, és a dir... Nosaltres no estem pensats per l'aigua. No. Estem pensats per fora de l'aigua. Sí. Que he fet entrenaments i et dic que era una bogeria. Fèiem setmanes de 100 quilòmetres a nedo. Era brutal. O sigui, que ara ho penso, dic, mare, com podia nedar tant, no? Quants tatuatges portes, tio? Porto uns quants, eh? En porto molts. Aquí als dits, al coll, al pit, aquí a les cames. Mare, molt els tatuatges. I tots tenen un significat, això és el bo, eh? Ah, sí? Sí, tot representa algú per mi bastant, bastant important. Aquest de la mà, per exemple, a veure. Aquest és el símbol Zen, no? Que és de Zen. Sí. Que és molt important per mi. Ho necessito. I a les botigues aquestes de todo a Zen, que entres i... Exacto. Tiene que haber puesto 100, ¿no? Qué bo. Toquis el que toquis, te pones a Zen. Tinc aquest vici, jo, de dir tonteries. No, està bé. Quin més? Va, un de més... Bueno, aquest que vaig ficar self-love, bueno, perquè a mi m'agrada molt els dits tatuats, tot molt sexy. Llavors, self-love és amor propi, no? Però que, bueno, aquest és un mandala també que vaig dir que m'agrada molt, també. Bueno, jetem, tot amor. Jo, mucho amor. Amor, però m'has dit que estàs solter. Solter. Què passa, tio, aquí? Doncs que... pues no he trobat, potser, el noi que connecti ara mateix amb el moment que estic de passant per la meva vida. Llavors, com estic passant per un moment també que estic molt tranquil i molt a gust a mi mateix, doncs... Pues, si has tingut relacions llargues o no? La veritat que no, fixa't, Gabriel. No he superat mai l'any i mig, potser és quan s'acaba ja la fase d'enamoramiento, pues potser ja m'avorreixo una miqueta. Però ja et dic, soc molt intens. Això vol dir que n'has tingut, un any i mig ja és algo, no? Sí, és veritat que no tinc parelles, no sé, potser... No sóc una persona de relacions llargues, potser no ho sé. No tens per què ser-ho, eh? No, exacte, ara estic pues, en un moment pues, molt a mi mateix. És veritat que potser abans... Tenia més parelles, crec, per a vegades inclús per dependència emocional, no? Perquè crec que he patit molt de dependència emocional i ara el trobava a mi mateix i passant per un moment molt bo a nivell professional, pues, llavors estic supercontent i no sento que tingui la necessitat. O sigui, que sento que ho tinc tot, que no em falta res. Bueno, ja estem veient i està veient qui està veient aquesta entrevista, qui està consumint aquesta entrevista a Diari Andorra Televisió, que ets un tio
molt expressiu. Sí. No, i que s'obre, i que té ganes de parlar, i tal. Llavors, el que m'obliga a mi és anar subjectant la conversa, no? Anant endavant, endarrere. M'has parlat de la família, m'has parlat de la dificultat que va representar per tu en un moment donat sortir de l'armari, i a mi la conversa va tan ràpid que a vegades l'he d'anar fent retrocedir, com et dic. Com va ser el moment de dir-li a la família que ets gay? Com va ser això? Bueno, va ser molt curiós, no? Perquè va ser... Clar, perquè la mare és molt xafardera i llavors jo li havia escrit una carta al nòvio que jo la tenia en aquest moment i la va registrar al meu quarto i la va enganxar, em va dir, això què és? Ja estàs escrivint una carta al noi? Una carta de paper. Sí. Jo, no, mama, és un error. Total, que després al final, bueno, és que em va enganxar. Què vol dir, és un error? No, li vaig dir que s'equivocava ella, no? Que ho mal interpretava ella, però al final, pues... pues va ser així, no? Que em va pillar amb una carta i al final li vaig començar a dir-li i va ser molt dramàtic. Va ser molt dramàtic. Sí? Sí, va ser molt dramàtic. A casa va ser? Sí. I després de dir-li te'n vas anar de casa? Però després, clar, quan jo vaig estar a París, llavors la que li va recapacitar una miqueta al cap va ser la meva àvia, la meva mare, llavors després ja amb 2-3 mesos ja vam com tornar una miqueta més a la normalitat. Però va ser un drama. Sí, va ser un drama. Ara... fa gràcia, no, però... I ara us tronxeu, quan parleu d'això. Sí, clar, és que això va passar el 2004, saps? Vull dir, ja fa més de 20 anys i també jo entenc que la meva mare, pues, és una mare que també té les seves creences, perquè també, com abans de ser mare, també ha sigut una nena, pues, amb tota la seva vida, llavors també jo entenc que els meus pares ho hagin viscut així per la seva educació i ho agraeixo molt que ja ho porten com ho porten, perquè al final, mira, és el que hi ha, no? Jo estic segur que ta mare ara no et canviaria per ningú. Jo crec que tampoc. No, estic completament convençut, eh? Jo crec que també, si ho passa, però, molt bé, mi, si ho passa molt bé. Però clar, també ho enfoques molt bé. O sigui, ella què devia pensar? Pues aquest xaval que parit jo, esportista, guapeton, no sé què, qualsevol dia vindrà amb una nòvia claro. I vindrà amb 4 nets i... Però jo crec que, imagina't, no? Si jo hagués sigut hetero, crec que... hagués sigut una mica terrible, llavors, mira, potser inclús millor ser gay, cap problema, perquè així no tinc fills. No, és broma, però no sé, que a vegades... Em podries tenir, també. Clar, també, però bueno, no és el meu plan, eh? No reconec que potser... amb més endavant i si tinc més estabilitat. I escolta, quan li dius als pares, la teva germana ja ho sabia? Sí, la meva germana també ho sabia. També no ho portava molt bé, també va ser una mica raro, però també perquè suposo que la meva germana també passava per un moment, ja et dic, vam tenir una infància una mica complicada, no? Molt delicada, la meva germana i jo, llavors jo crec que tot això pues, feia que també l'ambient sigui molt inestable i pues, molt poc segur per nosaltres, no? Llavors per això, però amb el temps va estar molt bé. Després jo quan vaig tornar a Andorra va ser un any també bo i amb el temps ja tot ha anat molt, molt bé. És curiós. Per què t'ha de definir tant amb qui te'n vas al llit? Bueno, però és així, eh? No li dono masses voltes, però... Ja. A mi què m'importa, tio? No sí, sé, totalment, no? Perquè jo et vaig a dir com ho enfoco jo. A mi m'agradaria que fos normal, però no ho és. Llavors, jo recentment, fa uns mesos, vaig fer una entrevista molt comentada sí. A Ràdio Andorra, al Cap de Govern. Sí. A l'entrevista, el Cap de Govern, doncs, va manifestar que era gay. I molta gent va dir, i per què ho ha de dir? I jo vaig haver de defensar la meva feina, també, no? Doncs perquè no és natural encara, perquè si a mi m'entra una persona a l'estudi, jo t'explico, eh? Clar. I se m'assenta al davant i jo li dic, bueno, què? I durant l'entrevista, que ets del Barça? Ah, sí, doncs, que t'agrada el futbol, no? O el golf, o cuinar, o sí. El ballet, com està la família? Clar. I si sempre és gay, ja no li puc preguntar. I per què no li puc preguntar? I tant, clar, sí. Bueno, clar, sí, crec sí, que hauria de ser lo normal, perquè si s'estima sí, un tio, una dona... un trans, i a mi què m'importa? A mi què m'importa? Que estigui bé, per tant, per què li pregunto? Per la seva situació personal, no? Llavors, com que ja sembla que estigui prohibit que facis aquestes preguntes perquè és una intromissió en la vida personal, bueno, doncs, llavors no li hauria de preguntar a ningú. Clar, és llavors, que és un tema molt polèmic encara. És, encara ho és. Sí, és que no és, perquè si ho demanes és que perquè ho demanes i si no ho demanes és perquè estàs fent com una mica d'homofòbia, no? És veritat que... Però jo penso que s'ha de parlar encara, saps? I... Bueno, jo penso que a més, en el cas de Xavi Espot, ell és... cap de govern, i molt tant, bé, molt bé. Jo és un càrrec, estic molt content, és un càrrec molt important i dona normalitat amb això. També et dic que jo el vaig anar a veure abans. Vale. No vaig voler plantejar-li la pregunta a bocajarro perquè probablement m'hagués passat el que tu estàs dient. I tant, sí, que sí. Igual em diu, bueno, i a tu què t'importa? No? No tens cap dret de preguntar-me això. Bueno, si ell li dedica l'avança i m'ho vol dir, per mi és important. Clar, i superbé. Jo estic molt content que ho hagi fet. La veritat que és supermaco, sobretot tenir un president gay, crec que és una meravella per la societat andorrana. Perquè trobo que tenim una societat molt maca, i molt respectable i molt lliure. I què comenteu als gais d'això de tenir un cap de govern gay? Jo ho trobo fabulós, ho trobo superguai. És veritat que potser el Xavi pues, més endavant m'hagués agradat que fes més coses, o sigui, més enrere
M'hauria agradat que fes més coses pel col·lectiu, però trobo que ja ha fet un pas molt maco anunciant la seva homosexualitat. Trobo que és molt, molt bo, molt maco per la societat andorrana. És un pas genial, perquè això dins de la premsa a nivell internacional queda retractat. No? Però anem a la pregunta que t'he fet, que després em lio jo, tio. Aquí em lio, no, Lluís, em lio, entro, surto. Per què t'ha de definir tant amb qui te'n vas al llit? Anem a la pregunta original. Per què bueno, jo penso que ara estem en un món una miqueta, pues, com tot està permès, una miqueta, i estem una mica, pues, com fosos, potser ara hi ha una miqueta aquesta necessitat de remarcar-ho, no? I crec que també està bé. Jo penso que quan s'arribi el moment de que ningú tingui que dir-ho, ja és que de veritat ja estarem per sobre tot això, però encara no ho estem, llavors pues, que se'n parli. Estic molt d'acord amb això que has dit. Llavors trobo que està bé que se'n parli. Mentre si sentim la necessitat de parlar-ho, és que s'ha de parlar. Llavors, pues, endavant, que sigui. Tinc certa obsessió perquè se m'entengui quan dic això. M'has entès abans el que t'he dit? Sí, sí, totalment. Se m'assenti un gay i no li puc preguntar com està amb la família o si és feliç. Sí, perquè inclús a vegades ells no ho viuen bé, no? Per exemple, a mi ja fa poquet també... Pues, per tant, no és normal. No, exacte. Jo conec encara nois aquí a Andorra que les seves famílies no saben que són gais, saps? Llavors, sí? Clar, llavors és que dins, pensa que jo penso que a nivell pues, psicològic és veritat que si tu no li dius a la teva família, no li comuniques qui ets, pues, sí que hi ha un tema bastant important de no acceptació, no? Però bueno, tampoc sóc psicòleg, però penso que és important, perquè al final la família és tot, no? I si la base de la família no està ben... no està ben basada, doncs tu mentalment sempre et sentiràs més inestable, no? És veritat, llavors, és veritat. Afanyeu-ho i és una pena, però bé, estem venim de molt endarrere, eh? O sigui, sí, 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 però és veritat. Compte que venim de molt endarrere. No, està clar, però és veritat que la família ho és tot i ja et dic que jo trobo que Andorra està sent, hauria de ser un país LGTB d'exemple al món, t'ho dic en sèrio, ho veig molt així, perquè estic supercontent de tenir, per exemple, jo un bar gay que no m'hagi passat res. Tu has obert un bar i has dit que has obert un bar gay. Bueno, un bar d'ambient, un bar gay, el que sigui. Però per què li dius gay? Bueno, perquè sempre has dit un bar gay, no? Jo sempre ho ambient, però, perquè, però bé, eh? Perquè és veritat que el col·lectiu gay sempre és un col·lectiu molt divertit, molt sociable, molt obert, que no jutja, no? Llavors, jo crec que haver donat aquest ambient... Però jo puc anar a prendre el que em vingui la gana allà a l'entrenú, no? A veure, depèn, si tens el carnet gay, sí. Què vol dir el carnet gay? El carnet gay, no t'han parlat del carnet gay, broma. No, no, perquè em fa gràcia quan no, la gent... No, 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 mira, no he contret mèrits encara en aquest no, àmbit. No, no, però em fa gràcia aquesta pregunta de jo puc entrar, jo puc entrar. Però per que... això, però si, dius bar, si li dius bar gay... Però no, perquè clar, dic bar gay perquè és un bar gay. Al final és un bar d'ambient, és un bar que està fet pel col·lectiu i està clar que està dit perquè, clar, es necessita encara que es digui, saps? Perquè al final... Clar, perquè és un bar en el que la gent que són gais sap segur que se sentirà còmoda. Exacte, saps que no et passarà res, que estàs en un moment segur, perquè és veritat que ara estem cada cop trist, més... Perquè vol dir que en algun altre lloc igual no se sentirà no, còmode. No, i també crec que també és un lloc també perquè al final... Si pensa que al final som un col·lectiu minoritari, no? No som tants, o de moment, perquè és veritat que cada cop veus més i més i més i més i més i està superbé cada cop la gent surti més de l'armari i ho visqui amb més naturalitat. Però està clar que saps que és un lloc on tu pots conèixer algú, no? I si de vegades vols sortir de festa i vols passar-t'ho bé, pues, també a tothom li agrada pues, lligar i passar-s'ho bé. Llavors allà saps que com a dins del col·lectiu pues, aniràs i saps que llegaràs segur, perquè et trobaràs amb gent que tenen els mateixos gustos que tu. És veritat que els gais homes sou molt promiscus? Jo crec que els homes... No riguis, que és un cliché. Jo crec que els homes són promiscuos. El que passa és que els heteros no tenen aquesta sort de tenir pues, noies que tinguin aquesta obertura sexual com els... Clar, entre homes, però els homes són molt més sexuals que les dones. Llavors, no direm que són els homes gais, sinó que els homes en general. Jo trobo. Però, per exemple, tu quan has tingut parella, hi havia aquesta deportivitat de dir... Pues no has de ser fidel o has de ser fidel igual que home, en una sí, relació? Home, sí, he tingut parelles obertes, no? En relacions obertes. També et dic que és algo que no m'agrada i no va amb mi i super respectable que la gent ho visqui, però... Són relacions que he viscudes, que les he volgut provar i tampoc sento que jo... Bueno, jo és que estic molt content d'haver provat moltes coses per saber el que m'agrada i el que no m'agrada. Llavors sí que sento que a mi parelles lliures, pues no. No va mucho conmigo. No, tu quan tens parella, tens parella. Sí, exacte. Encara que també he tingut parella i ja et dic, amb relacions obertes i bueno, i ha sigut una experiència més i no... No puc dir que ha sigut el que més m'ha agradat, però ho he viscut i ja sé que no m'agrada. Jo que he vist la tele en blanc i negre i això de les parelles obertes, pues no sé el que és. Com es pacta això? Bueno, Antonio, pues, tu fes el que vulguis, que jo faré el que vulgui. Bueno, jo realment en el meu cas ha sigut més per dependència emocional que ho he acceptat, si sóc sincer, perquè ara mateix... Si... Ara, avui en dia, amb aquestes coses sempre hi ha un que pateix més que l'altre. I tant, sí. Vale. Jo crec que sí. Això ja m'ho crec més. I més si ho fas amb un inici obert de relacions. Jo puc entendre que després pues, els homes, veritat que pues,
A vegades no hi ha fills, vull dir, és com una altra... Pensa que és una altra manera de viure la vida que no pas té la societat heterosexual, perquè, clar, són dos sexes diferents, no? L'home i la dona no viu el sexe igual que l'home, no? Tenen una sexualitat molt més mental la dona que no pas a l'home, que és molt més d'impuls hormonal, la sexualitat de l'home, no? Llavors, pues, i també depèn molt del context on vingui, on visquis, saps, Gabri? Jo crec que depèn molt, diguéssim, a l'home gay, depèn de quina ciutat estigui o amb el lloc on estigui, pues jo crec que viurà una vida diferent, no, la que sigui, no? Si estàs a Barcelona, que està clar que és una ciutat gay, pues segurament estaràs més exposat a tenir potser més sexe, no? Però potser aquí a Andorra, pues, que és un altre ambient, pues potser busques més en tenir una parella o trobes millor, però bueno, depèn, jo crec que, bueno, això ja... T'estic parlant ja de les meves teories, no, aquesta última resposta ha sigut llarga. Sí, no? Hi ha molta homosexualitat a la natació? Bueno, la veritat que no. I ara veuràs per on va la pregunta, eh? Jo quan era nadador, la veritat que sí que hi havia alguns nadadors gais que no havien sortit de l'armari, que bueno, però quan ets gay ho saps, porque tenemos ese radar, ¿no? Que nos reconocemos, es que es un sexo, es un sisè sentit aquest, no sé, es un sexo sentido... Sí? Sí, sí. O sigui, no t'has equivocat mai? Pues no. Mai t'has endut un xasco? Mai. Inclús et puc dir a l'hetero que li agrada. Sí, perquè ho veus, ho notes, igual que la dona... que està amb l'altra noia i que ho notes perquè els veus, saps? Directament ho notes, com et miren, ja veus a l'home que et mira potser amb més desig i a l'home que et mira perquè sí, perquè ets un tio guapo i ja està, saps? O sigui que jo això, bueno, es nota, ho sents. Jo t'estic mirant amb... amb molt de desig. Que dur, miré, tio. Te lo noto, que és broma. Que jo estic fet a l'antiga, tio, no em diguis això. Bueno, sempre estàs a temps, escolta, no seràs el primer. Això és així. Sí, totalment. Jo sempre he pensat que una part la tenim a l'armari. No sé quan, no sé quin percentatge, però una part la tenim a l'armari. Home, està clar que potser jo crec que... Dins que hi ha massa convenció social com per pensar que estem fets d'una sola manera. Clar, i estic d'acord amb el que dius perquè ho veig al bar, no? La quantitat d'homes heteros que venen i que es relaxa una miqueta més amb aquest tema de la bisexualitat potser, no? I perquè, no sé, jo trobo que... No sé, sí que és un moment que noto que a nivell de generacions estem una mica perduts perquè estem com tornant a saber què és el que volem realment a la nostra vida. No és el que també veig molt amb els joves, no? Quan vaig estar com a entrenador i en la federació, jo veig que és una, pues, és una joventut molt, com, molt delicada, no? Perquè amb les xarxes socials... T'he preguntat allò dels nadadors, perdona que t'interrompis. Vinga, va, sí, eh? Perquè me voy, eh? No, que te vaya, ja està bé que te'n vagis. Com és que no hi ha cap futbolista gay? No, sí que hi ha alguns, no? Així dels bons, que jo sàpiga... he vist algun cas molt, molt singular i al futbol espanyol, que jo recordi, un futbolista bo, no recordo cap. El Hierro no era gay, no va sortir, no? Si el Hierro era gay, acabes de donar el titular de la noche... No, ho he de quitar, a veure si va salir en Andorra, seguim... Fernando Hierro era gay, molt bé. No ho sé, no, clar que... És que per clar, què m'has dit això del Hierro? Que has sentit alguna cosa? Sí, però no estic segur, però fa molts anys, no sé, eh? Hòstia, que bueno, mira, el gran central del Real Madrid... Bueno, això ho has dit de broma, digues que ho has dit de broma, que si no, això circula per internet. Però és cert que, clar, el futbol és molt més machista, no? Molt més masculí, jo crec aquí que potser... Però waterpolo sí que hi ha més waterpolistes gais, és saps? Veritat. I mira que és un esport molt, molt masculí, igual. Però mira la selecció de futbol femenina. També, i superbé. Allà n'hi ha que sí, n'hi ha que no, i la que ho és. I la que no, també sí. I no sí. Hi ha ni mig problema. Igual que el waterpolo, saps? Però pensar, per exemple, que no hi ha ni un sol futbolista important a Espanya els darrers ja, és curiós, 30 eh? Anys que és gay, és que és absolutament impossible. Sí, és cert, i mira que... Perquè, mira, tu dius que és cultural. Home, està clar, no? Perquè la societat espanyola també és bastant machista, sí, saps? Però bueno, crec que totes les societats són bastant machistes. Bueno, 37 anys, ex-nadador, ja no et tires mai a la piscina? Sí, ara sí, des que tinc el bar nedo cada dia. I què fas? Quants metres fas? No nedo molt, el que faig és més un entrenament de força que faig primer a la sala de peses, després vaig a l'aigua i ja potser estic fent amb 800 metres, però faig més un entrenament més metabòlic amb sèries una mica més intenses de 50, de 25... I gaudeixes? Molt. Ara ja t'ha arribat al punt de gaudir, no? Sí, i m'agrada moltíssim i estic molt content, perquè és veritat que quan vaig deixar nedar l'any 2012 vaig deixar nedar pensant que no m'agradava nedar. No, és que m'he deixat una part de la teva vida que no deixa de ser significativa, també. Tu t'has tret títols de preparació física, exacte. De fitness... Sí, totalment. És que tu has fet bastantes coses. Sí, o sigui, després, clar, em vaig formar molt perquè, clar, fer-me una formació universitària no em veia capaç, perquè era en plan, no em veia capaç, llavors vaig començar a fer pues, formacions específiques de fitness i molt bé, supercontent, és molt interessant i em va agradar molt i és un món que estic molt content d'haver-ho fet perquè ara no estic en aquest món però continuo sabent com entrenar-me, que això és el que també m'agrada molt, no? I trobo que està,
que ho tenia que saber. Amb tot el que he viscut de natació, crec que era una cosa que volia saber-ho per mi mateixa. Bueno, doncs aquell xaval que jo coneixia, que nedava, que és curiós, perquè també quan nedaves no eres un prototip de nedador catxes, era com tu has dit abans, era la teva tècnica, exacte, la que sobresortia, i en canvi després amb els anys t'has fotut ben mazao, que has estat més fort que ara, tu. Ara estic més fort que mai, és veritat, sí. No, jo t'he vist alguna vegada amb més botit, no sé si sí, exacte, sort. Si ara estic... Clar, perquè amb el bar és veritat que menjo menys, perquè clar, em cuidava moltíssim. Però que vas tenir una època que gairebé semblaves un culturista. Sí, estava molt fort, sí, perquè vaig estar molt... Clar, tenia ganes de veure'm fort, llavors, no sé, ja aquesta etapa de la vida de vinga, a veure-me supermusculado i tal, doncs ja l'he passat una miqueta, ara estic supercontent amb el... I el que dic, doncs que tinc aquesta persona que ja és un adult, que el tinc perfectament conscient de qui és, del que vol, amb un bar... com et veus d'aquí un temps, tu? Què et veus fent? Pues fixa't que no ho sé, perquè sé que el bar és una època de la meva vida. No crec que acabarés portant bars tota la meva vida, però estic disfrutant molt. És que és molt pesat tenir un bar, eh? Bueno, està bé i és molt interessant a nivell social. Trobo que és molt, molt interessant, m'agrada moltíssim, perquè, clar, veus com la gent pues, entra i canvia la seva actitud i, bueno, i és veritat que al final l'alcohol no deixa de ser alcohol, no? Llavors, és molt interessant. Jo et dic que ho trobo molt interessant perquè veig com la gent té necessitat d'escapatòria, no? I per això m'agrada tant, perquè aquí ja pots, pues, coneixes molt a la gent, no? Llavors, que a mi m'agrada molt analitzar aquestes coses, m'ho passo molt bé. Els psicòlegs sovint estan darrere una barra, no? Pues sí, perquè ho veus, no? I veus que... T'ho he preguntat abans, has fet teràpia, tu? Sí, sí. Sí? Sí, continuo fent, he fet molts anys de teràpia. Molts anys de teràpia. Sí, o sigui, no ha sigut tot el rato, però ha sigut potser períodes de 3 o 4 mesos que he anat a teràpia, sobretot quan m'he sentit molt, molt traumat o amb moltes... I com esculls el psicòleg o el psiquiatre? Com l'esculls? Pues jo sempre demano, no? El que anava a veure era la meva germana i a Barcelona va ser una amiga meva que ho va passar. Llavors és molt interessant per mi perquè, clar, et permet conèixer una mica més i entendre millor per què estàs passant per lo que passes, no? Jo reconec que quan conec a nois i se'm diuen que no et fan teràpia és com que me da un poquito de miedo, no? Et prefereixo, clar, que se'm diuen sí, he anat a veure i he fet teràpia, pues és interessant perquè saps que parles amb una persona que és conscient, no? Però sí que quan conec a nois i diuen no, jo un psicòleg jamás, pues... ja t'ho diu poca gent, això, eh? Bueno, però encara hi ha gent així, eh? Sí, sí. Machirulos. Sí, i tant. I dins de l'ambient gay, bueno, moltíssims. Sí, el más fuerte. Bueno, el que t'anava a dir per acabar, que has fet molts toms i estàs a Andorra. Al final, mira tu, eh? Sí, fixa't, que... Hi ha com una força de la gravetat. Sí, sí, fixa't que tampoc volia tornar. Aquí, eh? Que a Andorra, per mi, ja et dic, que han sigut moments on he viscut també, ja et dic, no? Pel fet d'haver sigut també molt exposat, se'm coneixia, jo m'he sentit molt jutjat, llavors... Era com un lloc que jo li tenia una miqueta rebuig perquè ha sigut molt intens i ara pues, estic molt content d'haver tornat. També haver fet la pau al meu passat, saps? Llavors estic molt a gust, molt content i et dic que m'encantaria pues, jubilar-me a la platja. Això sí que és el tema, que t'ho dic segur. D'aquí a molts anys, company. Esperem que no. Esperem que no. Bueno, espero que bueno, dé un bombazo i et digui, mira, Gabri, que ja m'he jubilat a 40. No, t'imagines? Com no et toqui la loteria, xaval, no potser sé. Potser sí, va provar la loteria. No, si o atracar un banc, que estàs en forma. Tu també puc provar i fer una casa de paper així, interessante, no? En Morabanc. Bueno, Morabanc o el que vulguis tu, és igual. No? Has donat pistes, ara? Sí, ja, dient-ne. O sigui, que cuida molt, tio. Que moltes gràcies, Gabri, moltíssimes gràcies. Molt tenir-te aquí. Ha sigut un plaer, moltíssimes gràcies. Per mi igualment, veure't també, veure't tan en marxa. I veure això, doncs, que han passat els anys i que aquell crio, doncs, s'ha fet un home. I a més tens una vida molt interessant, eh? La veritat que sí, podríem parlar encara molt més, si vols. No he estat tampoc tan indiscret, no? M'he portat bé. Molt bé, has estat molt guai. Poc a poc farem més. No, no. I a vosaltres, doncs, gràcies per escoltar aquest ADN amb l'Ocinacian. Jo crec que ha donat per bastant. I en farem més i els farem aquí a Diari Andorra Televisió. Que vagi bé. Adéu.